Jo vaig crear Art Transforma partint de la idea que hi ha persones que viuen sistemàticament excloses de la nostra societat i no tothom té igualtat d'oportunitats de participar d'activitats de qualitat en el món de la cultura. Jo ho vaig relacionar amb les arts i la cultura perquè jo sóc músic de formació. Queralt, per tots aquells que no ho sàpiguin, som el Poblenou, malgrat que no només és el camp d'acció d'Art Transforma el Poblenou, però som aquí avui perquè justament està assajant a l'EMAC del Poblenou l'orquestra integrada. Ara els anirem a veure, però explica'ns davant mà què ens hi trobarem i a qui ens hi trobarem. Doncs mira, l'Orquestra Integrada és un projecte que aglutina entitats socials, per exemple, centres ocupacionals, entitats educatives, per exemple, una escola o una escola de música, entitats culturals, doncs una coral o una companyia de dansa. El projecte s'estructura en diferents fases. Ara estem a la fase de creació, de laboratori, de provar, de preguntar-nos coses, de cometre errors, d'investigar, de compartir, de conèixer-nos, de barrejar-nos. Per mi és la part més apassionant del projecte. Llavors, el que avui veurem aquí al Poblenou és un grupet molt petit, perquè més part del grup estan de viatge justament ara, un grupet molt petit que venen d'un centre ocupacional Bogatell, que estan aquí al Poblenou. Les rutines que fem a Bogatell són molt diferents perquè treballem molt amb la participació dins de la comunitat i bueno, considerem que la música és un espai més, no? on nosaltres podem integrar-nos, cadascú doncs, amb les habilitats que tenen persones de cada un. Aleshores, bueno, aquí és on realment ens comuniquem d'una altra manera i l'espai i l'entorn també acompanya moltíssim, també perquè bueno, canviem la nostra rutina, no? del dia a dia. Santi, tu ets músic professional, de fet tens grup propi, toques la guitarra, la bateria... Ets cantant? Sí. Quin repte afegit te suposa venir aquí i mirar de coordinar aquesta orquestra que és tan transversal? Tens un col·lectiu de gent supercreativa, llavors, clar, per mi és un carmelet, no? També poder jugar amb tot aquest col·lectiu creant música que, a més, acabarà formant part d'un espectacle i que acabarà ensenyant-se i que tindrà un procés que, al cap i a la fi, el que és molt bonic de tot aquest procés és precisament el camí, no? És al final, el dia que fem l'espectacle és el final del camí i és molt bonic, però clar, viure aquest procés és interessant.